Cada grau. Una botella que perd, Veritat que és una botella que perd. Està calentíssima, tio. Dóna un gust. Nyaca, broma. Atenció a la corda, veure bé. Sí, sí, sí. Ara, quan s'acabi, és que s'haurà acabat. I ara és una ampolla. Veu una campana darrere. Uau! Què passa? Hem acabat el forn d'oli. S'ha acabat? I què? Baixíssim de sostre. És un laminador que és molt baix, que tot just hi passes, però no es veu que pugui tirar per l'altra banda. I d'on ve l'aigua? No sé, està tot inundat. Jo no sé d'on ve l'aigua. On tens la prova? Com dius que t'han quedat, Oleguer? No sé, no me'ls noto pas gaire.